volem adherir-nos a l'acord de l'Ajuntament. Volem més formació per donar el millor servei a la ciutadania. Volem actualitzar el Pla d'Igualtat. Volem reforçar la seguretat i minimitzar riscos. Volem horaris i jornades més racionals. Volem una valoració dels llocs de treball. Volem recuperar els contractes de relleu per generar més llocs de treball. Volem garantir l'aplicació del conveni a totes les categories. Volem que es faci promoció interna. Volem que tothom pugui conciliar feina i vida privada. Volem que el personal subrogat tingui els mateixos drets que la resta de la plantilla. Volem avançar amb la integració. Volem ser la teva garantia. Volem ser el teu equip.